4, 3, va. Molt bé. Vinga, 20, dreta, 4, tard, rodona, paella, 20, 7, doble, 30, dreta, 7, no interior, no interior, per esquerra, 8, llarga, tope, 30, resant teu tope, 30, ojo, frena, resant, amb dreta, 7, fora, 7, fora, 30, dreta, 8, fora, 40, ojo, frena, dreta, 7, 20, 7, 20, per esquerra, 8, tope, per dreta, 9, tope, 80, esquerra, 7, fora, 80, 7, fora, 80, ojo, frena, esquerra, 7, menys, menys, 7, menys, menys, amb estret, 20, dreta, 6, més, no interior, 6, més, no interior, per esquerra, 6, per dreta, 6, menys, 6, menys, per esquerra, 6, 50, 6, 50, ojo, frena, el senyal, dreta, 4, 30, 4 i 30. Esquerra 6, tope en fe, 50, vinga, tope, dreta 8, tope, 50, resant teu, tope, 50, dreta 8, tope, 80, ojo, frena molt, esquerra 5 menys, 5 menys, per dreta 4 més, 5 menys, per dreta 4 més, per esquerra 7 fora, 30, vigila els interiors, 6 més, no interior, 80, no interior, dreta 7, ràpida, 150, 150, esquerra 8, tope, 80, 8, tope, 80, ojo, frena, dreta 8, final, menys, menys, 30, i frena molt, esquerra 5, fora, amb tercera, 5 amb tercera, 50, esquerra 6, menys, quedar amb tercera, i frena dreta 4, menys, frena dreta 4, menys, per esquerra 4, per dreta 4, tard, obre 6, tope, tard, 6, tope, 150, vinga, al fons, esquerra 6, curta, 6, curta, obre 8, fora, 80, obre 8, fora 80. Sense frenos, no sé què passa amb els frenos. Vale, calma, sense calma. Sense frenos, algo ha passat, eh? Calma, calma, calma. Vinga, 5. Què fa? Ha anat el pedal a baix i sento molt... Gira, gira la rodeta. Li he donat una mica. Vale. Ojo, dreta, 5 fora, 5 fora. Ho sents? Sí. Sents què fa? Prens clava d'un cantó, eh? Vale, dreta, 6, menys, aguanta. I esquerra, 6 fora,